filosofía del pacto por la movilidad consistía en que venían los de la Asociación de Transporte Público, Promoción de Transporte Público, y no, queremos nosotros un carril para el transporte público. Venían los automovilistas y decían, necesitamos 2 o 3 carriles, 2 para circular y 1 para aparcar. Luego venían los de distribución de mercancías y decían, yo necesito un espacio para carga y descarga de mercancía. Luego venían las asociaciones de ciclistas, no, necesitamos carril bici. Y por último venía el Barcelona Camino y decía, las aceras más anchas para el peatón. El espacio era el que era y la única solución era un pacto. Y aquí nace el pacto por la movilidad. També és el moment de recordar les persones que han sigut clau doncs, amb obtenir aquesta fita. Entre ells l'Ole Thorsson. L'Ole Thorsson jo el vaig conèixer a l'Ajuntament de Barcelona quan l'Ole Thorsson treballava a l'Ajuntament de Barcelona. Era un treballador que ens obria la mirada amb una mobilitat diferent, amb una mobilitat de respecte a les persones, amb una mobilitat que tingués en compte a les persones, i a partir d'aquí l'Ole Thorsson sempre fins a l'últim dia va estar defensant que la primera política, la més important política que es podia fer en una ciutat de prestigi era precisament la mobilitat pels vianants. L'Ole ens recordarà sempre que tots som vianants i per tant, des d'aquest punt de vista, som la peça més feble de la cadena de mobilitat a la ciutat davant de qualsevol altra forma de moure'ns. I per tant, gràcies Isabel i tota la família per ser-hi avui i acompanyar-nos avui en aquest 25è aniversari del pacte en el que seguim dient-nos que el trobem a faltar. Tinc la sort que porto a PAT a l'associació de tota la vida. Vaig començar a finals dels anys 80, el 89 exactament vaig començar en l'associació, per tant, molts anys, però després he tingut una etapa que primer com directora del Servei Català de Trànsit i ara que soc gerenta de l'ATM del Camp de Tarragona, tinc la visió des de l'administració, per dir-ho d'alguna manera, i veig lo important, lo vital que és espais com aquest, com és el Pacte de Mobilitat, no només per conèixer de primera mà realitats que a vegades des de l'administració tècnicament pots considerar una cosa però que et costa que t'arribi la veu de la gent, les necessitats, les inquietuds, sinó també per generar aquests consensos, perquè després les accions que tu portes a terme, els consensos, les polítiques que vols desenvolupar, estan molt més justificades i van molt més de la mà quan tens al costat entitats, a la gent i arribes a acords. Jo crec que aquest ha d'estar una declaració oficial perquè el Polígon de Barcelona s'ha escrit. Aquesta reunió és fonamental i com prevenció d'accidents de trànsit